la tensió d'aquests menors a la comunitat valenciana la coneix de primera mà la nostra convidada d'avui, la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra. Bon dia i benvinguda. Què tal? Bon dia. Volíem començar per aquest tema, parlant de la migració i aquests menors no acompanyats. Quants hi ha a la comunitat valenciana ara mateix? Bueno, en aquests moments nosaltres el que ens trobem en una situació que de gener a maig, sense comptar els mesos d'estiu i sense comptar l'arribada de l'Aquarius, ens va multiplicar per 11 l'arribada de xiquets i xiquetes no acompanyades que venen a soles al nostre país respecte del mateix període de l'any passat. No? Entonces, estem parlant d'una xifra que supera els 300 xiquets i xiquetes, però, sobretot, lo important ahí és la projecció que hem tingut, no? Ixe multiplicar per 11, i venen a soles, venen a vegades enganxats en els baixos dels camions, venen en embarcacions, xicotetes, i venen, a més, ara el fenomen és que cada vegada venen més xicotets, no? Ja podem trobar, de normal, este fenomen estava al voltant dels 17-16 anys. I ara en quins anys venen? En 15, 14, 13... tenim fins i tot xiquets de 12. Entonces, bueno, lo que estem és ara, òbviament, augmentant recursos específics perquè no tenen les mateixes problemàtiques ni les mateixes circumstàncies que un xiquet o una xiqueta que se troba en desamparo, diguem, que ha nascut així o que ha crescut així, sinó que el que hem dissenyat són projectes d'integració, el que diguem projectes migratoris, no? On el primer que hem de fer és que aprenguen la llengua, que aprenguen el castellà, després que puguen estar escolaritzats quan ja han adquirit aquesta primera alfabetització, i després també que puguen tindre una igualtat d'oportunitats com un xiquet o xiqueta que hagi nascut així, no? Perquè venen d'experiències molt, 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 molt difícils. Els xiquets i xiquetes de l'Aquarius vingueren travessant Líbia. Travessar el desert de Líbia en aquest moment és un dels llocs més perillosos del món. Ha mort més gent travessant el desert de Líbia que travessant la Mediterrània. Hi ha alguns testimonis que fins i tot van publicar en algun diari, fins al punt que els donen a beure gasolina, i experiències com aquestes, per tant, venen d'una experiència molt traumàtica. Molt, molt, molt traumàtica. Nosaltres no ens podem imaginar, ni mai viurem, ojalà mai viurem, el que aquests xiquets han viscut abans de complir la majoria d'edat. Ho comentàvem en la introducció, vicepresidenta, avui acaba el termini per adherir-se a aquest pla d'atenció solidària. S'ha adherit ja la Generalitat? El pla d'atenció solidària, nosaltres vam estar treballant aquesta reunió que mostreu en les càmeres, és precisament del dia 6. Nosaltres som de les comunitats, de les 6 comunitats que més xiquets i xiquetes estem absorbint. És més, nosaltres ja, abans del pla solidària, vam assumir xiquets i xiquetes d'altres llocs on estaven molt saturats, i malgrat, a nosaltres també ens ha crescut molt el número, i que som una d'aquestes 6 comunitats que més ha incrementat el número de xiquets, vam ajudar també a altres territoris que estaven molt més saturats. O sigui que en la pràctica ja veníem fent-ho, ara més organitzadament és obvi que anem a estar-hi. Però a nosaltres ens ajuden, és evident que no hi ha solidaritat, va quedar palès en aquesta reunió del mes d'agost de la Conferència Sectorial de Migració. No va haver acord pel que fa als fluxos. S'ha d'estipular, s'han de posar aquests cupos? Sí, jo entenc que sí, i sobretot perquè les comunitats ens hem d'ajudar. Ja dic, nosaltres som de les comunitats que estem rebent més pressió, òbviament a molta distància, d'Andalusia o de Melilla o de fins i tot el País Basc, que té molta pressió en això, i malgrat això hem ajudat a altres territoris. I això que nosaltres estem sota pressió. Doncs n'hi ha territoris que potser tenen un xiquet, tota la comunitat autònoma. I les institucions estem per ajudar-nos, no? I en aquest sentit nosaltres ja vam fer una solidaritat amb un territori que estava molt, molt saturat, i el conseller Mequidrà desesperat, bueno, ens envia una carta, jo li vaig respondre, Mequidrà desesperat, i ja vam assumir un número de xiquets i xiquetes, sobretot xiquetes en aquest cas, d'aquest territori, i també, per exemple, Andalusia ens va demanar en aquesta reunió ajuda, que Andalusia està, òbviament, desbordada, i anem a mesura que ara estem augmentant recursos, doncs nosaltres sí que anem a entrar a ajudar a aquestes comunitats que estan absolutament desbordades. No deixem, si li sembla, el tema dels menors, perquè en els últims mesos s'han endurit les crítiques, sobretot des de les files populars, pel que fa sobretot a aquesta gestió dels presumptes abusos a menors en el centre de Bunyol. Escoltem, si li pareix, una intervenció d'Isabel Bonis, de la líder dels populars valencians.
Fugas, reyertas, abusos a menores, informes vergonzantes de la Fiscalía de Menores, informes de falta de necesidad, programas de ámbito nacional que ponen el punto de mira en la gestión de los centros de menores de su Gobierno y hablan de posibles redes de tráfico de personas. Así era como la señora vicepresidenta pensaba atender a todas las personas que huyen de su país, como atiende a los menores extranjeros que vienen no acompañados, como los atienden los centros de menores que no tiene tiempo ni siquiera de visitar, a pesar de que se dan circunstancias como las violaciones que se dan en esta comunidad. Muchas gracias. Era en este cas María José Català, el portaveu del grup popular, però també hem escoltat a Isabel Bonig demanant la seva compareixença a les Corts per aquest tema. Se ho està plantejant, anirà a les Corts? Bueno, jo sempre que m'han cridat he anat, és que ni m'ho plantejo, clar que aniré, perquè és la meva obligació. L'obligació de l'oposició és fer una oposició responsable i controlar el govern, i la nostra, des de llavors, és anar a donar explicacions. O demanar al Partit Popular, o demanar també Ciutadans, anirà a donar explicacions sobre aquest tema? Clar, i sempre les he donat i sempre les donaré. El que jo sí que li demano al Partit Popular és responsabilitat. Jo sí que he anat a veure, òbviament, els centres, la senyora Català no, la senyora Català ha anat a veure un centre i quan va anar a veure el centre va convocar les càmeres en la porta d'aquest centre. I vostè va ser precisament molt dura amb ells ahir, va dir que estava fent com una crida, no? Exactament, perquè des de luego la van fer rectificar, perquè quan van veure la convocatòria li van dir, mira, visita el centre, pregunta el que vulguis, parla amb el que vulguis, perquè per això tenim un govern que no té res a amagar, transparent, i a diferència de quan governaven ells, que no podíem anar a visitar moltes infraestructures perquè ells ens ho denegaven, nosaltres hem obert les portes. Ell, qualsevol diputat o diputada de l'oposició, i n'hi ha diputades que ho han fet molt bé, com Fabiola Meco de Podemos, que s'ha visitat pràcticament tots els centres, i quan fa oposició fa propostes per a millorar, no per a clavar el dit en l'ull, no per a estigmatitzar els xiquets, no per a contar notícies falses, com està fent la senyora Català, sinó per a treballar i millorar la vida dels xiquets, que hem de recordar que són xiquets en desamparo, que no tenen família o la seva família és perillosa per a ells, que són xiquets que hem de protegir. Quan la senyora Català va convocar les càmeres en la porta d'un centre de menors i li vam dir, això no pots fer-ho, convoca-los on vulguis, en la seu del Partit Popular, i si vols, fins i tot, convoca-la si vols, te deixem que ho facis en una seu del govern. Jo no tinc problema en aquest tema, perquè entenc que les seus institucionals són de tot el món i de qualsevol formació política, però no ho facis en la porta. Per què? Perquè quan tenim xiquets que viuen ahir, els exposem als perills. Clar que els pederastes van a buscar-los. I aquests casos que hem conegut, abans no ocorrien, o és que ara els coneixem més? Clar que ocorrien. Hi ha més transparència a l'administració. Efectivament. Ocorrien coses horroroses i mai s'ha sabut. I ara nosaltres, quan hem repassat alguns expedients, d'alguns ni tan sols quedava constància, no ha quedat constància de centres que estaven absolutament massificats, que ens ho han contat els propis treballadors i treballadores, no ha quedat constància de molts fets que han ocorregut, que han sigut terribles, i ho hem sabut després, quan els xiquets ja eren majors d'edat, per testimonis, de fins i tot qüestions molt greus que passaven no fora, sinó dins dels centres de menors. I com es pot controlar això? Quina solució li van a donar? Bueno, doncs això, anem a veure, això és com tot. Això és com dir, quan una dona pateix una agressió sexual, el que no fas és culpar el govern, o culpar la seva família, o culpar-la d'ella. Quan algú pateix una agressió sexual, la culpa és de l'agressor. Quan un xiquet o una xiqueta és abusat per un pederasta, la culpa és del pederasta. La senyora Català ve a dir que la culpa és del govern. El Partit Popular està dient que la culpa, tal volta, és que aquestes competències haurien d'estar a la cartera de justícia. No sé què és el que pensa. Seria més eficaç la gestió? Això és una barbaritat. Mai, mai. I el Partit Popular ha governat 20 anys i aquestes competències han estat en justícia llevat d'una legislatura i eren només les competències respecte dels centres de menors de xiquets i xiquetes que han comès algun delicte. Però no els de protecció, no els centres com Bunyol, centres de recepció, els centres que tant nomena la senyora Català, no aquests centres, sinó els centres de xiquets que havien comès algun delicte, i només una legislatura, perquè s'entén que la infància s'ha de protegir, i és una qüestió de criança,
I la criança està en el marc de les polítiques socials, no de la justícia. No hem d'estigmatitzar els xiquets i xiquetes. Si tu ho fiques en la cartera de justícia, aquesta, quin missatge estàs llançant? Que aquests xiquets tenen problemes en la justícia. Parlant I li pregunten precisament... a qualsevol ONG que treballa en infància. A qualsevol ONG. Parlant precisament, vicepresidenta, d'aixes competències de, entre la Conselleria de Justícia i la de Polítiques Inclusives, tot bé, tot aclarit ja amb Gabriela Bravo, amb la consellera de Justícia? Sí, ho vam aclarir en la reunió que vam tindre en la reunió interdepartamental de la Generalitat de lluita contra la violència de gènere. En principi, bueno, pues anem a primer tindre una coordinació un poquet més fluida, veritat, en els temes que tenen que veure amb la lluita contra la violència de gènere, que a més és competència de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, està en el marc també de lo social, i el tema de l'oficina de denúncies, el que hem arribat a la conclusió és que no són projectes incompatibles i així pues, anem a treballar-ho en el sentit de poder fer viable els dos projectes. Parlem, si li sembla, d'aquest pacte, d'aquest primer aniversari del pacte contra la violència de gènere i masclista. Vostè comentava que estan en marxa, ja en procés, un 72% de les mesures que es van posar com a objectiu l'any passat, però, si li sembla, parlem més d'aquest 28% restant. Què falta per fer i com es pot fer? Molt bé. El pacte era per a 5 anys. És a dir, l'objectiu al primer any d'avaluació, havent complit un 20%, no?, que seria una quinta part del pacte, ja hauria sigut satisfactori, però nosaltres no ens hem conformat en això. I aleshores tenim un 42% que ja està executat, diguem, o en execució permanent, perquè n'hi ha coses que són periòdiques. No? Si fem una campanya per el 8 de març o una campanya per el 25 de novembre, que és el dia per a l'erradicació de la violència de gènere, pues ho tenim que fer tots els anys, entonces mai ho acabes, perquè és com un continu. 42% està acabat, realitzat. Per exemple, mesures com hem equiparat, som la comunitat autònoma en Espanya que ha equiparat les ajudes quan una dona tristament és assassinada, les indemnitzacions per mort, per assassinat, a les víctimes del terrorisme. Però què queda per fer? Quines són les prioritats de cara a este final de legislatura? Jo diria que per a nosaltres, no? Perquè el pacte és un document com aquest, és el document ja que avalua el que està fet, el que no, 293 mesures, no? Quines per a mi, no? Són les més importants, de les que coordinem des de la Generalitat, perquè n'hi ha moltes que se coordinen des d'altres institucions. Jo tinc que recordar que n'hi ha 63 institucions que han firmat aquest pacte, més totes aquelles que s'han sumat en la web. I ahir també vull animar als espectadors, a les espectadores, a entrar en aquesta web. Sumat al pacte. Sumatalpacte.com, 3w.sumatalpacte.com, perquè, a més, sumar-se significa assumir alguna responsabilitat també i alguna acció que uno ha de fer. Per a mi, el més prioritari és augmentar servicis i recursos per a les dones, no?, en el territori. Jo ara el que vull que és... tinc prioritat de poder tindre un centre dona 24 hores en la ciutat d'Elx, perquè ja hem ampliat un en Torrevieja, hem ampliat els horaris de tots els centres, hem inclòs una psicòloga infantil en tots els centres dona 24 hores que no estava i que era molt important, perquè hem de tractar també com a víctimes els xiquets i xiquetes, perquè quan un xiquet o una xiqueta veu que li peguen a sa mare o maltracten a sa mare, també és un maltracte al xiquet o xiqueta. Hem inclòs això i ara el que voldria és tindre un centre en ells, per lo menos ja encarrilat, no?, en este any, i augmentar també els recursos, diguem, de lo que són les possibilitats d'inclusió social de les dones, d'inserció laboral, etc. I per etcètera. A fer-ho, vicepresidenta, es necessiten diners, es necessiten recursos econòmics, i vostè ha sigut una de les figures més combatives demanant aquest canvi en el sistema de finançament autonòmic. Com veu l'escenari ara mateix? En el sistema de finançament autonòmic jo el que veig és que hem d'apretar els valencians i valencianes, perquè... No s'està apretant prou? Estem apretant, però hem d'apretar més, perquè jo veig el govern d'Espanya en aquest moment un poquet relaxat. Jo vaig sentir l'altre dia al ministre Ábalos i quan un ministre diu que això és molt difícil, bueno, pues hem de respondre que sí, però que ningú va dir que era fàcil, no? Tampoc era fàcil tirar a Rajoy i a la corrupció del govern d'Espanya i es va aconseguir. I qualsevol haguera dit, ui, això és difícil, és quasi impossible. El sistema de finançament porta caducat des de 2014. Som la comunitat autònoma pitjor tratada, més injustament tratada de tota Espanya. Som l'únic territori que és pobre, perquè tenim 11 punts per baix la renta per càpita, és a dir, la renta mitjana
de les nostres ciutadanes i ciutadans i paguem a comunitats més riques. I això és una sangria que hem d'acabar en ella. Per què? Perquè el finançament a vegades la gent se pensa que és algo intangible o etèreo, no? El finançament és el que ens permet pagar la sanitat, l'educació, les polítiques d'infància, la situació de dependència, la creació d'ocupació, tot això depèn del finançament. I, per tant, una cosa que ha reconegut tot el món i és que el finançament per als valencians i valencianes és injust, s'ha d'arreglar. I s'ha de tenir un tracte singular mentre s'arregla el sistema global. I jo entenc que l'arreglo del sistema global passa perquè l'Administració General de l'Estat tinga menys ingressos i les comunitats tinguin més ingressos, perquè, en acabant, la vida real de la gent real, els problemes quotidians que un s'enfronta pel matí, tenen que veure amb els drets que nosaltres hem de garantir. Per a garantir-ho, per a garantir i arribar a aquest canvi del sistema de finançament, el primer és aprovar els pressupostos de 2019, que ara mateix pengen d'un fil. Com ho veu? Com ha vist aquesta argúcia del Partit Socialista, del seu soci de govern, per a finalment evitar aquest possible vet, més que previsible, del Senat, aquesta senda de dèficit? Bueno, jo, primer, el sistema de finançament és independent dels pressupostos generals de l'Estat, no? Els pressupostos generals de l'Estat el que venen són les inversions, és a dir, la connexió de l'aeroport de l'Altet amb ferrocarril, no? Que deu de ser l'únic aeroport important d'Europa que no té una connexió amb ferrocarril, cosa que, per exemple, és una cosa absolutament impensable. Això és el que hauria d'estar en els pressupostos del 2018, en aquest cas, que són els que estem... del 2018 que estem aprovant, i per tant jo, a veure, nosaltres hem entès que aquests pressupostos no tracten bé la comunitat valenciana. Ho hem entès com a govern, ho han entès també, des de luego com a compromís, també ho hem entès els diputats i diputades en el Congrés i els senadors i senadors en el Senat. I per tant, bueno, el fet que s'aproven, que són els pressupostos de Rajoy, no són els pressupostos del govern de Sánchez, són els pressupostos de Rajoy. El Partit Socialista va canviar d'opinió perquè està en el seu dret de canviar d'opinió. Jo sí que entenc que el fet que el Senat, que no representa la proporcionalitat electoral i la voluntat popular en un sistema d'elecció proporcional, no deu de vetar el que el Congrés ha dit. I, per tant, a mi no em pareix una argúcia, en tot cas, em pareix un mecanisme que permet que el Senat no pugui bloquejar el que ha aprovat el Congrés, entre altres coses perquè el Senat no pot bloquejar en altres temes. El Senat no pot bloquejar una llei, perquè si el Senat, diguem, està en contra d'una llei, torna al Congrés i el Congrés té l'última paraula. Perquè en els pressupostos el Congrés no ha de tindre l'última paraula. Vostè va dir divendres passat que si Pedro Sánchez finalment canvia aquest model de finançament autonòmic aconseguiria el projecte de legislatura. Creu que ho farà? Creu que hi ha voluntat? Doncs jo espero que sí. Jo no estic en el cap del president del govern de Pedro Sánchez, però jo espero que sí, perquè, des de luego, canviar aquest sistema de finançament i construir un sistema de finançament constitucional que faci que puguem tindre igualtat de drets les persones i que tinga igual que visques en València, que en Bilbao, que en Madrid, que en Almeria, poder tindre igualtat de drets i un tracte, diguem, en igualtat d'oportunitats, seria un projecte de legislatura. Només en això valdria la pena la legislatura. Acompanyarà vostè al president Ximo Puig a la Moncloa la primera setmana d'octubre? Aniran en bloc els dos socis de govern? Bueno, jo en tot cas l'acompanyaré en l'ànima, perquè qui té que anar a entrevistar-se amb el president del govern d'Espanya, és el president de la Generalitat, però des de luego tindrà tot el meu suport moral i estaré allí almenys moralment. Parlant de projectes de legislatura, quin creu que és el projecte de legislatura del Botànic? Ai, en tenim molts, perquè la veritat és que lleis com la llei de renda valenciana d'inclusió, ja em paga la pena una legislatura, la de serveis socials inclusius que tenim ara en les Corts, la llei de funció social de la vivenda, que va ser la primera que vam aprovar des del Consell i vam enviar a les Corts valencianes. La veritat és que hem aprovat lleis molt importants, la llei trans, que ens situa en l'avantguarda, en les comunitats més avançades d'Espanya i no com estàvem en el furgó de cua. És que aixina podria anomenar amb un to de lleis que jo crec
que han canviat ja la vida de la gent i que han vingut per a quedar-se, no? Que són canvis, xicotets canvis irreversibles, però que han canviat substancialment per a millor la vida dels valencians i valencianes. De moment ja, amb la vista posada, suposa, les eleccions, que queden 8 mesos, i no es reformarà aquest percentatge al qual han d'arribar els partits per a accedir a les Corts, es quedaran aquest 5%. Què li sembla que hagi reculat Ciutadans? Bueno, ells sabran per què, no? Això és com tot, no? Ciutadans era una de les reivindicacions que portava i va fer bandera dels canvis de la llei electoral, no només el tema del 5%, que és una cosa més d'entre totes les que se volien millorar la proporcionalitat, anar probablement també a un sistema en què se pogueren desbloquejar les llistes, de manera que els ciutadans i ciutadanes a l'hora de votar puguen triar no només el partit que més els agrada, sinó les persones dintre del partit que més els agrada, i així, a més, ens estalviaríem les primàries, no?, que sempre són un esforç afegit, no? N'hi ha moltes coses en la llei electoral que s'han de canviar, perquè és una llei electoral dels anys 80, i Ciudadanos havia fet bandera de democratitzar les lleis electorals. Ara es veu que ja no li interessa, el qual demostra que alguns partits no tenen un discurs en termes de qualitat democràtica, sinó que fan el discurs en funció dels seus interessos partidistes. Quan me convé una cosa, proposo una cosa, quan me convé l'altra, me canvie de bando, me canvie de xaqueta. Nosaltres, des de luego, des del grup parlamentari, Fran Ferri, el síndic, està duent esta qüestió i hem sigut coherents des del principi, tant quan érem més xicotets com quan som més grans. I de cara a les eleccions, amb quina fórmula es presentarà Compromís? Des de luego, amb una fórmula d'èxit, perquè Compromís és una fórmula d'èxit, perquè és una formació política que hem après a respectar la pluralitat, a posar-la en valor, a entendre que quantes més sensibilitats n'hi hagi en una formació política i siguin visibles, més possibilitats tens d'arribar a més persones i de connectar i que més persones s'identifiquen amb tu. Per tant, això serà una fórmula d'èxit. Sempre hem sigut partidaris d'agermanar, i el projecte de Compromís és un projecte agermanat, i anirem en aquesta fórmula plural. Agermanat amb Podem? Això és pront per a dir-lo encara, però agermanats... Es va fer una proposta al juny. Sí, però... Van a donar-li carabasses? Bueno, jo crec que és pront. En este cas, setembre, que és el mes de les recuperacions i tal, en les universitats i això, en la política, quan tu estàs, a més, en el govern, jo crec que hem de tindre el cap en el que queda per fer este any i la primavera de l'any que ve, hem de centrar els esforços ahí i després, quan arriba el 2019, òbviament, que ja és un any electoral, ens posarem també, com la resta de forces polítiques, a dir, bueno, anem a veure en quines condicions concorrem a les eleccions, perquè tot el món el que vol és tindre el màxim suport possible. Aleshores, seuran amb Podem, negociaran amb el seu soci parlamentari? Nosaltres, òbviament, tenim una relació fluida amb Podem, entre altres coses perquè compartim el pacte del Botànic i compartim la candidatura que vam tindre a les generals, i ahir n'hi ha una comunicació fluida i quotidiana en el Congrés dels Diputats, i això és important. Altra cosa és l'electoral. Jo crec que la gent està farta que els partits sempre se centren en l'electoral. Nosaltres ara estem en la política, i l'electoral ja vindrà. Això pel que fa Podem, i jo continuo en l'electoral, i a Esquerra Unida? Bueno, doncs la mateixa resposta, vull dir, nosaltres també tenim molt bona relació en Esquerra Unida, perquè diguem que és una formació política molt homologable al pacte del Botànic, que està en sintonia en el que està fent este govern i les polítiques que estem duent a terme, i el mateix. Jo crec que l'electoral ho hem de deixar quan arribi l'electoral. I ara ha de guanyar la política, la gestió i acabar els projectes que hem encetat el govern. Abans d'obrir aquesta entrevista a tots els nostres tertulians, volia preguntar-li com ha vist al president espanyol de Ford. Hi ha motius per a preocupar-nos de la nostra planta d'Almussafes? Jo crec que no, i després d'haver parlat ahir amb el president i amb els directius que estaven, i després d'haver vist també les manifestacions que han fet des de la corporació, des de l'empresa, jo crec que no hi ha motius per a la preocupació, i que, a més, el camí que han encetat d'obrir aquesta via i de fer gran esforç en la via del que és la mobilitat sostenible, l'electrificació de vehicles, els híbrids cada volta més respectuosos amb el medi ambient, jo crec que això és una línia de futur, perquè estic convençuda que el futur de la indústria automobilística passa
per tindre cada volta vehicles més sostenibles i, si pot ser, en emissions zero, no contaminants, perquè ens juguem el futur dels nostres fills i filles en això. I passa per Almussafes, aquest futur. I passa per Almussafes, sí, que és la factoria més important, no?, que pràcticament en Europa. No? Obrim, si li sembla, esta entrevista. Saludem els nostres contertulis d'avui. José Luis València, director del diari Mediterrani, Andrea Khrushchev, politòloga, i Héctor San Juan, del Mundo. Quan vulgueu podeu preguntar a la vicepresidenta. Habéis hablado de todo prácticamente, pero a mí me gustaría que profundizara la vicepresidenta en una cuestión. Ella siempre va a haber una ventana al optimismo. Yo no lo creo que ese optimismo sea tanto en relación al sistema, al cambio del modelo de financiación. Mismo Ábalos hace unos días ya prácticamente lo dio por zanjado, por imposible esta legislatura. Entonces yo quería que la vicepresidenta me analizara un poquito el futuro de Pedro Sánchez, en el sentido de que, claro, si la legislatura se alargara hasta lo que pretende el presidente del gobierno, sí que sería mejor posible. Fins a 2020. Sí que sería posible remodelar este modelo, pero todo indica que la legislatura no puede aguantar tanto, porque hay muchos problemas, muchísimos problemas. Y luego tenemos, además, el problema transversal, que es el problema catalán, que dificulta muchísimo el entendimiento entre comunidades autónomas para la forma de ese modelo de financiación autonómica. En ese contexto, ¿usted qué piensa? ¿Le da mucho futuro al señor Sánchez o no? ¿Cómo lo ve? Bueno, el futuro del señor Sánchez també... Bueno, en el gobierno, por supuesto. Claro, claro, sí. Té molt que veure en el que se produisca en aquests mesos, no? Acabem de vindre pràcticament de l'estiu, i jo crec que algunes de les propostes que s'han fet han de començar a materialitzar-se, perquè realment el debat públic està bé i jo crec que s'han plantejat debats molt interessants, però després això té que tindre una materialització, té que produir-se. Vull dir, vaig a fer això, bueno, arriba un moment que tens que fer-ho. No? Jo sóc optimista, diu que sóc massa optimista. Bueno, jo prefereixo ser optimista i esperançada, no? Perquè si no, què fem? Pleguem, no? No, hem de pelear. Però també que ser realista. Sí, però és que la nostra realitat està en pelear-ho, no? I jo crec que nosaltres des d'ací, des de la Comunitat Valenciana, estem empoderats per a dir, no, mire, és que no volem ser ja més ciutadans de segona. Nosaltres volem ser ciutadans de primera, com la resta d'espanyols. Vull dir que no volem ser un territori que, bueno, sistemàticament és maltractat. Perquè no n'hi ha ninguna raó de ser, i a més no és constitucional. Si és que la Constitució el que diu és que les comunitats autònomes tenen que tindre suficiència financera per a poder garantir els drets. I és obvi que la Comunitat Valenciana no ho és. Doncs seguirem reivindicant-ho, i entre altres coses perquè no podem perdre la coherència. Vull dir, si a Montoro li dèiem que abans d'acabar l'any 17 tenia que haver canviat el sistema de finançament, veritat? Pues lo que valía para Montoro, val para Montero. Porque lo que no se puede perder en política es la coherencia. Y si li exigim al PP, obviamente, no es lo mateix que tú acabes d'entrar al govern, que siempre hem de donar, obviamente, hem de donar un marge. No podem exigir-li a un govern que acaba d'entrar el mateix que a uno que tenia el tema 4 anys podrint-se en un calaix. Vicepresidenta, li demana que siguem un poc breus en aquest sentit perquè tothom pugui preguntar, perquè hi ha preguntes també d'Andrea. Que el que valia per a Montoro, vale per a Montero. Jo, respecte a aquesta qüestió, li volia preguntar. Ahir el conseller Soler no s'atrevia a ficar una data d'exigència de la reforma del nou model de finançament. Quan parla vostè d'apretar més, creu que una part del govern està alçant un poc el peu de l'accelerador en aquesta reivindicació? Jo crec que no. I en aquest cas, a més, no és qüestió de dates, és qüestió de fets. A mi m'importa més veure fets rellevants en el camí al canvi de finançament que no marcar una data. Però s'han produït aixòs fets? Se suposa que en el mes de setembre s'han de començar a produir. I per el que ens conta nosaltres, el conseller d'Hisenda, en el Ministeri s'està treballant en aquest sentit. En l'últim Consell de Política Fiscal i Financera va haver el compromís d'en setembre començar aquests treballs. Nosaltres, des de la Generalitat, ja hem nomenat l'alt comissionat, format per Juan Antonio Pérez i Rafael Benito, per a poder incorporar-se a aquests treballs, a més, en un plantejament més tècnic. I vaja, el tema està en marxa i jo crec que ha de començar a veure-se. Andrea. Bon dia, vicepresidenta. A mi el que m'interessaria, canviant una miqueta de terç, és saber quina és la seva postura, tant com a membre del Consell com a membre de Compromís, sobre la revitalització de la bombolla immobiliària a través de la proliferació de païs que s'està produint.
Bueno, la bombolla immobiliària ens hauria de fer aprendre la lliçó, no? Jo crec que en aquest moment més urgent, i nosaltres tenim la LOTUP que està debatint-se precisament en les Corts, la reforma de la llei d'ordenació del territori que nosaltres vam impulsar des del Consell, que el que precisament és intenta ordenar aquestes qüestions per a que no tornem a cometre el mateix error, perquè ens ha costat molt de patiment humà les conseqüències de la bombolla immobiliària, però crec que el problema més urgent en aquest moment a abordar és el tema del creixement desaforat del preu dels lloguers, que estan tornant a fer inaccessible a la vivenda, si a més ho posem en comú en una crisi econòmica que, per molt que se diga que ja hem superat, no hem superat, i moltes famílies encara tenen problemes econòmics i, des de luego, els salaris ara no són el que eren fa 10 o 12 anys. I, per tant, jo crec que això seria la primera qüestió a abordar. Ahir, per exemple, Ábalos sí que ho va dir això en Alacant i me pareix important, però jo diria que això és el més urgent en aquest moment, que és garantir l'accés a la vivenda de les persones que no en tenen garantit. Molt bé, hem de posar ja el punt i final així. Tenim moltes preguntes a fer-li. Vostè també una agenda molt apretada, però de segur que tornarà així a la tertúlia de Punt. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, moltíssimes.